Passen 3 minutets i mig del punt de 2:15 de la tarda. Els agraden les pel·lícules en versió original o bé doblades? Doncs si vostès són d'aquest segon cas, saben com es fa? La tasca que hi ha al darrere del doblatge cinematogràfic és el que volem tractar al llarg dels propers minuts. I si els interessa, tindran l'oportunitat fins i tot de formar-se, perquè a Tarragona arriba la primera escola de doblatge. Va, que ens adorem als estudis de Ràdio Ciutat, a l'Avinguda Roma. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda, Edu. I també faig parada als estudis de la nova ràdio de Reus. Raval de Santana, cantonada en plaça del Prim. Àngela Mayo, bona tarda, bon dimecres. Molt bona tarda, Edu, igualment. Adrià, em penso que estàs molt ben acompanyat ara mateix, als estudis. I tant, el que volem avui, amb l'excusa, no?, de que aquest dissabte, doncs, he vist que és el Dia Mundial de la Veu, nosaltres, doncs, treballem amb la veu i també el nostre convidat. Saludem el David Sánchez, és director de doblatge al capdavant d'aquesta escola Old That Jazz, que aterra a Tarragona. Molt bona tarda. Bona tarda. Dèiem a terra perquè ja porteu gairebé 15 anys, que no són pocs, de trajectòria a Badalona. Sí. Vam començar l'any 2008, vam començar com a escola i després tenim el nostre propi estudi de gravació. Com va sorgir la idea d'engegar-ho tot plegat, de muntar una escola a Badalona de doblatge? Bueno, jo fa 47 anys que m'hi dedico i aquest estiu em farà 48 i fa més de 30 anys que sóc director de doblatge. I aleshores, un bon dia, un grup de persones, jo estava dirigint unes sèries i em van demanar a veure si podíem fer unes classes. I vam començar a fer unes classes i es va apuntar gent i a partir d'aquí, sense pràcticament adonar-se, doncs es va crear Old That Jazz. Allò que porta una cosa porta una altra i al final la pilota es va fent grossa. No era, en aquell moment, era l'última cosa que jo pensava que podria sorgir. Anoteu a la web que també una mica el de reciclatge d'actors, no? Això què vol dir? No sé si a certa edat ja els actors... No, jo crec que com tot en aquest món doncs hi ha gent que pot estar dedicant-se professionalment i té un nivell actoral amb el que potser no té les oportunitats com per fer un paper secundari o un paper primari. I aleshores, en principi, vam pensar que una bona idea podia ser que gent de la pròpia professió que es volgués reciclar, que volgués experimentar, que volgués agafar més pràctica, més capacitat interpretativa, doncs es pogués reciclar en aquest sentit i trobar noves experiències amb aquest aprenentatge, que després li poguessin servir a nivell professional com per, amb més seguretat, poder afrontar la seva tasca. Uh-huh. L'escola porta el nom d'una pel·lícula, Old That Jazz. Si et sembla, ens podries dir què té de particular i per què vas escollir aquest nom? Això és una anècdota curiosa. Ens agraden les anècdotes d'aquest programa. No volem saber. La qüestió és que hem tingut a nivell familiar dues empreses. La primera es deia Movie Movie i la segona vam dir com li diem i vam posar Old That Jazz. I que comenci l'espectacle, no? I en certa manera és el que hem intentat, que comencés l'espectacle amb un projecte que ens va il·lusionar molt fa 15 anys tirar-lo endavant i ara pues, continuar viu i espero que per força temps. No sé si pel nom alguna vegada us ha portat alguna confusió de si sou una escola de jazz o de música o alguna cosa, us ha passat alguna vegada? No, Adrià, no. tu parles amb propietat, ara, amb coneixement de causa, perquè clar, sou, Ràdio Ciutat de Tarragona és a la vorera de les emissores, podríem dir, de l'Avinguda Roma, i d'anar a enviar un convidat no toca o al revés ens envien un convidat que no toca. Ha passat el mateix o no? Escola de música, escola de jazz, amb escola de doblatge? No.
no. Perquè, a més, per molt que ho busquis, sempre trobaràs Old That Jazz, escola de doblatge, i que és per on normalment ho pots trobar a la xarxa, i no ens hem trobat mai amb aquesta confusió. Edu, si et sembla, tenim una altra veu que volem sumar ara a la conversa, perquè en aquest sentit doncs, volem donar testimoni, donar exemple de bon planter d'exalumnes d'aquesta escola, i en aquest sentit doncs, podem saludar a l'actor de cinema, televisió i teatre, Octavi Pujades. Molt bona tarda. Bona tarda. Hola, què tal? Em sentiu? Em veieu? I tant. Hola, Octavi. És un gust poder... Què tal, David? Com estàs? Amb ell li robarem, de fet, pocs minuts perquè estàs de treball, amb assajos i amb classes. Sí, ara mateix estic a Gijón, estic a la laboral que estrenem avui a El Guardaespaldes, estem tota la setmana, i suposo que, bueno, d'aquí no res és possible que treguin el cap per reclamar-me per anar a assajar, però cap problema, de moment podem tirar endavant. Ara ho comentàvem, estem parlant d'aquesta escola de doblatge amb gairebé 15 anys de trajectòria a Badalona i tu ets un dels exalumnes. Què recordes d'aquella època, d'aquell moment? Home, doncs mira, jo vaig començar amb el Dead Jazz perquè vaig fer una telemovie per La Forta, que la vam fer en castellà, bueno, però clar, com que són coproduccions de les autonòmiques, doncs agafen actors catalans, del País Basc, gallecs, i llavors doncs, els que es fan castellà i després els que poden i els que volen es doblen el seu idioma, diguem-ne, local. I el doblatge d'aquesta telemovie es feia Old That Jazz. Vaig tenir com a director el David. Jo no tenia gens ni mica d'experiència en aquest món, però jo, gràcies a la seva atenció, a la seva paciència i al seu bon fer com a professor, em va ajudar molt. Jo crec que va quedar una cosa més o menys potable dins de les meves limitacions en aquell món. I m'ho vaig passar molt bé. I llavors em va dir doncs, això, que si m'interessava fer el curs, que creia que podia fer coses, que en aquest món pues, podria tenir certes oportunitats. I vaig dir, vinga, va, anem a provar. Em vaig apuntar i això deu fer com... No sé si deu fer 4 o 5 anys, ja deu fer. 4 o 5 anys, sí. I, 4 o 5 anys. I sí, anàvem cada setmana a classe, m'ho passava molt bé, aprenia molt, ja no només de doblatge, sinó també em servia molt com a entrenament actoral, com a reciclatge a tots els nivells, perquè un actor és un actor, estigui posant la veu, estigui posant la veu i el cos, estigui cantant, és el mateix. Tots són, diguem-ne, diferents facetes de la mateixa professió i està molt bé tocar-les totes. I, bueno, gràcies al David també vaig començar a fer els meus primers audiollibres, que també és un món que m'encanta. I només puc dir meravelles d'aquest senyor i d'aquesta escola, perquè a mi m'ha ensenyat molt, però a més, a nivell personal s'ha convertit en un bon amic i un referent. Uh-huh. Igualment. Ara que estaves fent menció a actuar i doblar, no són el mateix, sí. Tu mateix ho has dit, de que són diverses parts d'una mateixa professió, però què t'ha portat el món del doblatge en la teva tasca com a actor? A veure, actuar i doblar no és que no siguin, sí que són el mateix, o sigui, el doblador està actuant, el que passa és que no se li veu la cara, però un actor de doblatge és un actor, el que passa és que sí que és cert que la tècnica i el codi que es fa servir és diferent, no? Però un actor de doblatge és un actor que, a més, diguem-ne, és molt interessant aquesta mena de feina d'aterrissar el ritme, no? de quadrar la teva veu amb el tempo que ho ha dit l'actor original i, a més, intentar reproduir la seva emoció i ser fidel al que ha fet l'actor original amb la teva veu, amb la teva entonació i, evidentment, amb l'estructura de la llengua en què l'estàs doblant. És una feina molt enriquidora perquè és molt íntima també amb el director del doblatge, amb el tècnic de so. Jo crec que és una part més de formació que va molt bé a qualsevol actor, sigui actor de doblatge o sigui actor d'imatge, i a mi m'ha ajudat moltíssim, de veritat, sobretot ara mateix que estic fent teatre,
tot i que el doblatge sembli que ha de ser una cosa més íntima i tal, a nivell de conèixer la teva veu, de conèixer com expressar, com modular, com fer-te entendre, que de vegades és una cosa que passa molt en aquest país, que hi ha actors que no se'ls entén gairebé, amb el doblatge aprens moltíssim i et serveix a tots els nivells com a actor. Octavi, t'ha passat mai a l'hora de doblar un personatge que diguis, ostres, aquest és impossible, això no es pot fer, perquè en aquell moment l'actor, en la versió original, perquè tothom ens entengui, hi aporta uns sentiments, una emotivitat que després costa molt de reproduir davant d'un micròfon i amb una peixera per entremig. És difícil, però per això està doncs, la teva vocació i el teu cert talent com a actor. I és com quan fas un personatge amb imatge al teatre, a la televisió, el que sigui. Evidentment, hi ha escenes més complicades, però és qüestió de posar-s'hi, de tirar de tècnica, de tirar sobretot de l'ajuda i de la direcció del director, que sap és el que coneix el resultat que desitja, o sigui, és el que sap quan la cosa estarà bé i quan no ho està, i una miqueta és com tot, posar-se en les seves mans. Arribar al nivell emocional de vegades és complicat, però s'hi arriba. Moltes vegades el que és difícil és la mètrica. Després ells ho encaixen i tot, però de vegades veus un ajust d'una frase que dius, però és que no m'hi cabrà. O sigui, el que diu aquest home no m'hi cap. Jo no sóc capaç de parlar tan ràpid, perquè el castellà moltes vegades, sobretot si tradueixes si dobles de l'anglès, doncs fa servir més paraules i de vegades dius no me'n sortiré o no me'n sortiré fent que se m'entengui. I al final, més o menys, sempre te'n surts. Escolta, no t'entretenim més. Sabem que estàs fent un esforç per poder atendre aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Sí. T'agraïm moltíssim que ens hagis fet confiança i que ens hagis pogut explicar el teu testimoni. Que vagi... Mira, ara mateix t'estan cridant. Octavi Pujada, no passa res, cap problema. Escolta, moltíssimes gràcies per tenir-me aquí i enhorabona, David, per aquesta nova seu d'Old That Jazz a Tarragona, que triomfi molt perquè us ho mereixeu i perquè val molt la pena, de veritat, si vulguis dedicar-te al doblatge o a qualsevol tipus de faceta interpretativa. Val molt la pena. Gràcies, una abraçada. Octavi. Moltíssimes gràcies, Pujades, a reveure. David, ara ho apuntava l'Octavi també. Després hi ha una feina aquí de postproducció, entenc, per fer quadrar totes aquelles coses que en el moment exacte potser no acaben de veure's del tot clares, no suposo? Mira, la feina jo sempre dic que és prèvia. Nosaltres tenim... En el procés d'una pel·lícula, primer hi ha una traducció, en segons quins idiomes hi ha d'haver la revisió lingüística que toca per deixar una bona adaptació del guió, i hi ha un procés que és l'ajust. L'ajust és un senyor que agafa tots els diàlegs i amb la imatge el que fa és facilitar aquesta feina en l'actor, que tot això estigui a ritme, que es pugui dir... que es puguin agafar les labials que hi han, etc. I en aquest sentit, la gran feinada és la d'abans. Després, al final, quan acabes, és retocar una miqueta, amb un pinzell molt finet, per poder-ho deixar tot ben sincrònic i que la gent doncs, vegi que aquella interpretació amb aquesta part tècnica que és la sincronia, doncs quedi perfectament adaptada i pugui gaudir de la pel·lícula. Per això és molt important una bona formació prèvia i en aquest sentit, ho dèiem, a Tarreu, a Tarragona, a la Peralta. Sí. Carrer Cavallers. Carrer de Cavallers, número 6. Número 6. Expliqueu-nos una mica què oferiu en els vostres cursos, la vostra formació i a qui us dirigiu. Mira, ens volem dirigir a tots els actors que hi hagin a la comarca de Tarragona, que puguin estar interessats en tot el que és aquest món de l'audiovisual. ¿Vale? Què és el que oferim? Oferim, pràcticament hi ha tres elements, que una miqueta era el que estava explicant l'Octavi.
Un és el tractament de la veu davant del micro. L'altre és la interpretació, que és, jo et diria, el 75% de la base del curs i que, sobretot, es fonamenta ja no tan sols amb la interpretació que tu fas, sinó amb l'adaptació i amb l'actitud que tu tens envers el personatge per poder crear aquesta simbiosi entre la veu i la imatge. I després hi ha el tercer element, que és el que a tothom li fa molta por al començament i que sempre és amb el que primer s'hi fixa i és el que menys importància té, perquè jo sempre dic que és com anar en bicicleta. O sigui, un cop tu aprens a anar en bicicleta, després... És un no parar. És un no parar, que és la sincronia, que és a tothom que li fa por. Home, però això que deies, que no m'hi cap, sí que t'hi cap. I aleshores, a partir d'aquí, són els tres elements amb els que nosaltres treballem. La veu, la interpretació i la part més tècnica, que és la sincronia. Però que ja dic, que aquesta és la residual, perquè aquesta s'aprèn caminant. Hem parlat de l'escola, però també volem saber una miqueta més del doblatge en si i de la tasca que feu en el dia a dia. De fet, vosaltres heu fet moltíssimes produccions en diferents llengües, no? Sí, nosaltres treballem en català, treballem en castellà. Hem tingut fa un parell d'anys cap aquí l'experiència de poder doblar en francès i va arribar un moment en el que vam haver d'assumir doblar en alemany i ho vam aconseguir, ho vam aconseguir. Quines pel·lícules, més o menys per anar prenent nota i a veure així també poder veure el treball? Doncs mira, amb alemany, començaré pel final, mal, amb alemany vam doblar The Dating List. En francès hem fet una producció espanyola, que tenia una coproducció espanyola i francesa, que era L'Abuela, Le Milieu de l'Horizon, Along with the Gods, La Bella Bingo, Lola, una sèrie que es deia Mondoyan, Lady Calambar, diferents produccions. I l'última que hem fet, que la vam acabar aquesta setmana, és la versió tant catalana com castellana d'una producció complicada que es diu Ninja Baby. David, i què en penses? Ara que es parla tant o que hi ha aquest debat obert sobre el doblatge en català i el que han d'oferir plataformes com, per exemple, Netflix i aconseguir promoure també l'ús de la llengua catalana en el món del cinema i també de les sèries. Home, aquest és un tema interessant. Jo crec que molts dels oients recordaran els inicis de TV3. I penso que realment el doblatge en català va ajudar molt, molt a la difusió de la nostra llengua. Estic completament d'acord en que cada vegada més hi hagi la llei que obliga a tenir un percentatge, i esperem que cada cop més elevat, de tot el que són els doblatges en llengua catalana. En aquest sentit, total i absolutament a favor. Després podríem estar parlant, bé sigui en català o bé sigui en castellà, quina és la qualitat del doblatge. I aleshores... Aquí, perquè hi ha molta gent que és reticent també aquest doblatge per la manera com... Com s'ha fet? I aquí qüestiona, i aquí aposta, és un ferm defensor també de les versions originals. Permetem que digui una cosa que segurament i políticament no és la més correcta de totes. El doblatge sempre ha de ser fidel a la versió original. Sempre. Quan més fidel és a la versió original, més estem fent la feina com toca i l'estem fent ben feta. De vegades m'han preguntat si la pel·lícula és dolenta i jo sempre he defensat que nosaltres hem de ser fidels a la versió original.
I si la pel·lícula és dolenta, nosaltres hem de fer bé la feina i la pel·lícula continuarà sent dolenta. Per tant, això nosaltres el que hem de fer és tenir clar que la nostra feina l'hem de fer bé. Ara, el que no podem fer és canviar la pel·lícula. Vull dir, això està clar. Ara, dintre d'aquest punt amb el que estem parlant de què és un bon doblatge, doncs estaríem parlant d'una bona adaptació, d'un bon ajust, d'una bona traducció i d'un bon repartiment i d'una bona interpretació. En aquest sentit, jo sóc un etern defensor del doblatge i crec que ha sigut la meva passió durant tots aquests anys, que no són pocs, i evidentment, quan veig un bon doblatge, se'm posa la pell de gallina. Quan veig un mal doblatge, doncs no. És evident que no quedo content. Però el que li agrada al cinema i el que li agrada a la versió original també es trobarà pel·lícules bones i també es trobarà pel·lícules dolentes. Vull dir, que en aquest sentit... Està clar. N'hi ha d'haver per tots els gustos, però sobretot la feina ha d'estar ben feta. O almenys aquí ha de ser sempre la voluntat. Clar. De fet, jo tenia apuntat aquest, un dels vostres lemes d'escola, eh? Només sent fidels a la versió original aconseguirem un bon doblatge. Quin és el procediment? En pocs minuts, perquè ens hem de marxar a publicitat. Us arriba un encàrrec, heu de fer... A veure, el primer, distribuïdor, el distribuïdor t'envia el guió amb la versió original i una imatge, i aleshores tu el primer que fas és traduir la pel·lícula. Un cop s'ha traduït la pel·lícula, aquesta pel·lícula es passa per un procés que es diu ajust i adaptació, mal, que és tota la preparació que explicava abans. Aleshores, a partir d'aquí, tenim un lingüista, que és el que revisa tot el guió i el deixa ja a punt per entrar a gravar. Aleshores, entra el director, fa el repartiment, es trien les veus, es grava. Un cop es grava, aleshores ja ve tot el procés de postproducció tècnica, que ja és la mescla i els controls de qualitat pertinents que es fan a cada producció abans d'entregar el producte al client. Adrià, escolta, sembla que et vulguis dedicar al doblatge. Si això dels micròfons ja et va cada tarda aquí al carrer Major, ara posar-te davant d'uns altres micròfons. Mira, tens l'oportunitat. All That Jazz, la part alta de Tarragona, tal com explicàvem. Mira, un dia podríem fer en directe, et sembla, des d'allà. Ah, mira, sí. Agafaràs un item mòbil i me n'aniré cap a la paralta. Fantàstic. Escolta, jo vull veure el resultat després de tot això. Molt bé. Li agraïm moltíssim al David Sánchez, el director de doblatge, al capdavant de l'escola All That Jazz, que com hem explicat a terra a la ciutat de Tarragona, que ens hagi fet confiança. Moltíssimes gràcies per la visita i que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres.